recordo que la primera experiència que vaig tenir com a periodista va ser al Crònica de Mataró. Treballava els caps de setmana gràcies a la meva tutora, l'Estel, que era professora de Santana, i ella tenia amistat amb el director, el Jaume, i arrel d'aquí vaig entrar els caps de setmana i vaig començar a treballar-hi. Això jo tenia 16 anys, llavors ja evidentment vaig encarar els estudis a fer periodisme, vaig fer periodisme i sempre vaig estar treballant mentre estudiava, perquè em sembla que és important també, perquè et dona una base, no? I vaig estar, al Capgròs he estat molts anys, també he sigut cap d'esports de televisió de Mataró, fins que a l'hora de fer la beca vaig demanar a fer-ho a l'esport, perquè a més ja era corresponsal del Mataró, i un cop allà vaig entrar a becari, després dels 4 mesos em van dir de continuar, al poc temps va marxar un col·laborador de català, vaig entrar a català, vaig estar, em sembla, 6 anys a català, i des del 2008 que estic fent Barça. Jo em considero un privilegiat, totalment, perquè és que faig el que m'agrada, o sigui, és la meva passió, saps? O sigui, el periodisme i el Barça. O sigui, jo abans de periodista sempre dic que soc aficionat del Barça, i a més soc periodista, llavors reuneixo les dues coses que més m'apassionen amb una. El ser seguidor d'un equip i no d'un altre, al final és un acte de fe, és una espècie de religió. Sé que sona tòpic, però és que és així. Jo suposo que és això, és una espècie de religió a la qual tu t'abones i ja és per tota la vida. I a part, entenc que el futbol té... Sí que hi ha molta gent que es dedica a intentar matematitzar el futbol amb tàctiques, números, tal, però la sort hi juga un paper superimportant. Llavors, això que el tòpic també que no hi arriba al petit és cert, o sigui, és que en un partit de futbol pot passar qualsevol cosa. Normalment en una lliga, evidentment sempre la guanyen els mateixos, però en una competició com és la Champions, no. Jo crec que per això la Champions és segurament el títol més important, a part del nivell dels participants, però també pel format de la competició. I jo crec que entre l'acte de fe i la imprevisibilitat de l'esport em sembla que són dos factors que quan s'ajunten creen aquest boom que és el futbol.